Però dintre Catalunya també es parla de fer els esforços, o quina, què es pretén per Catalunya, diguéssim, per la població d'aquí? A veure, la projecció, el Llull el que li toca és la projecció de fonamentalment, i per tant té una part dels deures per fer una picada. El que passa és que aquesta projecció en fora vol dir, per entendre'ns, que els nostres escriptors, els nostres músics, els nostres pintors, estiguin a Museu de Mandatà, a la Bienal de Venècia, al Festival de Londres, a la Tate Modern, a gent, però no només per explicar el que fan, sinó per escoltar el que fan els altres. I això torna cap aquí dintre. També és veritat que a vegades l'obtenir un reconeixement d'una imatge pròpia en el mirall té un efecte intern, també. És a dir, ara hi ha un dèficit important de l'autora catalana, tota la de prestigi interior. Però ja és bo això que estem fent. I a vegades necessites algú que vingui de fora i et digui sí, és bo. No, però si et plan això i et fa servir sempre és el que fa mare a la Lore. És a dir, aquí surt uns quants ja no soc molt bo, però hi ha qui ho odi. Se'n va a Alemanya, ven molts, té grans crítiques de tot el món, llavors torna aquí i diu, doncs, sí, era bo, oi que era bo, oi que ara ja sabem tots que era bo. D'acord. I jo una mica més a nivell, si sé, polític o personal, en certa manera, què necessita Catalunya? Catalunya avui en dia està en una situació, per dir una manera, crítica, de gent s'està movent, hi ha les consultes, hi ha tot un moviment que tira cap a una banda. Què penses que necessita Catalunya? Com s'hauria d'encaminar el futur? Jo crec que si l'objectiu, que per mi ho és, si l'objectiu és la pervivència del sentiment, de pertinença, dels trets culturals que defineixen la catalanitat, si l'objectiu és que això es mantingui, això no es pot fer a hores d'ara sense, a hores d'ara i probablement mai en la història recent, sense que aquests valors vagin associats a dues coses, al benestar econòmic i a la capacitat de decidir sobre el teu propi futur. Aquestes dues coses, escolti, nosaltres volem continuar sent. Què cal per continuar sent? Doncs que ser vagi associat a la idea de progrés, de benestar econòmic, de viure millor, de tenir una qualitat de vida general més bona, i l'altra, que això es aconsegueixi a través de, per dir-ho així, l'exercici d'un determinat poder polític i d'una capacitat de decisió. Què li falta en aquests moments a Catalunya? Doncs li falta capacitat de decidir sobre coses que li són essencials, des de les seves infraestructures que li lligaran amb l'exterior fins a aspectes vinculats amb la llengua, perquè pot venir una sentència constitucional i canviar-te'ls. Li falta capacitat política per decidir, i això ens porta també a que li falti capacitat de decidir sobre l'ús dels seus propis recursos. Jo crec que la relació Catalunya-Espanya té en aquests moments dos punts d'especial sensibilitat, que són dels de sempre. Llengua i cultura, que amb la sentència constitucional poden quedar en una posició molt secundària, molt en segon terme, i després relacions econòmiques. El nivell de dèficit fiscal que té Catalunya amb l'Estat no és raonable. Dèficit zero, doncs, depèn de com el construïm tot l'espai ibèric, potser no, potser sí, que hi ha d'haver-hi un drenatge de recursos, però no un drenatge sistemàtic, i menys en aquests volums, i menys amb aquest caràcter progressiu estructural. No? Per tant, què ens falta? Això, poder decidir sobre nosaltres mateixos. Més autonomia, en certa manera, per poder iniciar... És que la paraula autonomia està connotada com una opció... És més poder. I el poder... L'autonomia dona un grau de poder, el sistema federal et podria donar un altre de poder, la independència et dona un altre grau de poder, cap d'ells a hores d'ara és absolut, cap d'ells és zero. Hi ha circumstàncies polítiques espanyoles que permeten pensar en involucions, en retrocés en poder, no en creixement sinó en poder. Bueno, jo crec que aquest és el gran tema dels pròxims dos anys. On som és difícil quedar-nos, perquè la situació
aquests moments és inestable, jo diria, tant en el tema econòmic com en el tema cultural, o això diguem-ne decanta cap a un increment de poder o que decantarà cap a un decrement de poder. I s'ha d'anar cap al creixement. Home, jo crec que sí, però l'altre horitzó també existeix, vull dir que no és... On ens quedem com som o anem endavant? No, jo crec que on som no ens podem quedar, o anem endavant o anem enrere. I que el debat, i més que el debat, la correlació de forces dels pròxims dos anys anirà en aquesta direcció. Molt bé, i ara una mica més a tall personal, a banda d'escriptor, periodista, actualment director de l'Institut, qui és Vicenç Villatoro? Què li agrada fer al seu temps lliure? Quines són les seves manies, les seves coses que li agraden? Veure, no, és molt avorrit i molt poca cosa, eh? Diguem-ne, no, és molt poca, per entendre'ns, és molt... molt poc efervescent, tot plegat. És a mi m'agraden el periodisme i la literatura, la meva vida gira entorn d'això, coses que m'agraden perquè jo crec que acaben alimentant les dues coses, evidentment anar pel món, he intentat veure món divers i a vegades veure'l en situacions extremes, és a dir, però això té a veure molt sovint el periodisme, això, veure els canvis a l'Europa central, veure els processos del Pròxim Orient, intentar entendre alguna cosa de la possible evolució d'Àfrica en el futur, que jo crec que és un tema molt important. Per tant, viatjar, sigui per feina, sigui per plaer, però fins i tot quan és per plaer, un bloc de notes per apuntar. Escriure de tot, escriure per mi, escriure pels altres, i a partir d'aquí vicis i virtuts molt vulgars, és a dir, veure el Barça quan fan el Barça, anar al rugby quan juga l'USAP, escoltar música no particularment moderna, diguem-ne, sinó més aviat poc moderna, i sopar amb els fills i poca cosa més. Sí, sí. Molt bé, t'he buscat a Facebook i a Twitter i no t'he trobat. No. Hi ha algun recel cap a les xarxes socials? Simplement no t'interessen? M'interessen poc a mi, eh? És a dir, m'interessa la seva existència, però jo no sabria què fer-hi. És a dir, les coses que jo necessito, el que jo... Per exemple, a mi, com a escriptor, internet i com a periodista, em va salvar la vida, és a dir, que jo soc d'una generació que passa cròniques, no una generació, soc jo, passo les cròniques que escric pel Correu Català de la mort de la Grace Kelly, escrites a mà des d'una cabina, donant cops de colze perquè el següent encara no entri, diguem-ne. Esclar, quan això pots fer-ho amb un ordinador i apretar i enviar els articles que no els has de dictar, sinó, bueno, això és revolucionari, i quan necessites una dada i obres el Google i t'hi apareix, jo ho trobo formidable. Per tant, no és un recel al canvi, però sí que em sembla que els usos comuns sobre els que ha anat pivotant Facebook i encara més el Twitter, amb el Facebook, no, en tots els casos, no són usos que a mi em resolguin res, diguem-ne, que em resolguin problemes que jo tingui o que jo sàpiga que tinc o que jo vulgui resoldre. Per tant, em sembla bé, vam crear una presència a Facebook per un dels llibres, però jo personalment no em veig necessitat de fer.